El matí de Catalunya Ràdio. Fa 10 anys, amb més Plató i menys Prozac, va posar la filosofia a l'abast de tothom explicant les aplicacions pràctiques que pot tenir l'antiga saviesa en la nostra vida quotidiana. Lou Marinoff, catedràtic de filosofia del City College de Nova York, ens explicava llavors com solucionar els problemes amorosos o professionals a partir de les idees socràtiques o aristotèliques. Després li van seguir altres llibres com Pregunta-ho a Plató, l'ABC de la felicitat. Ara torna amb un nou títol sota el braç, El poder del Tao. Què el va seduir? He estat seguint el Tao durant més de 40 anys, a nivell personal. I en els últims 5 o 10 anys, doncs, que ho utilitzo també en la meva pràctica. Jo sóc com un estudiant del Tao, però ara ja estic començant a ser un mestre del Tao. I és una filosofia molt profunda. Sí. I pràctica, també. Si llegíssim el Tao, ja en tindríem prou. Expliqui'm per què hem de comprar el seu llibre i no només el Tao. No necessites el meu llibre. Però el Tao Te Ching està molt condensat. És molt profund, molt dens. I és com poesia. Per tant, no és tan fàcil d'interpretar. I de vegades és molt útil tenir una explicació o l'aplicació de què s'està parlant. Per tant, jo intento ajudar a la gent a entendre el Tao. Vivim en una situació d'estrès en l'economia, d'estrès en la gent, d'estrès en la feina, i ha molta gent que no en té. Quina és la solució que donaria el Tao a aquests problemes? El Tao ens diu que la realitat està composada pel yin i el yang, que està interconnectada, que no és una polarització, sinó complementarietat. I, per tant, si analitzem la pèrdua, si s'experimenta la pèrdua d'una feina o gent que perd la casa, fins i tot, moltes coses, doncs el Tao diu: bé, a vegades guanyem, a vegades perdem a la vida, però fins i tot en moments de pèrdua sempre hi ha una oportunitat per guanyar una altra cosa. Sense arribar a una situació extrema, el llibre, per exemple, explica o de dir, escolti'm, en una situació on potser s'acaba l'electricitat o hi ha una apagada, molta gent redescobreix que sense un ordinador davant pot tenir el plaer de la conversa o del retrobament familiar o interessar-se per l'altre. Exactament. Dono aquest exemple d'una família que mai parlen entre ells perquè sempre estan connectats en algun dispositiu i no hi ha comunicació social dintre de la família. I de cop i volta se'n va la llum. I no funciona res. No hi ha electricitat. Què fan? Doncs comencen a parlar per primera vegada en anys. I després decideixen fer-ho cada setmana. Encenen la llar de foc, apaguen la televisió, els ordinadors, etc. I aleshores s'asseuen i tenen relacions humanes. Les persones que han de canviar de professió, que han perdut la seva feina, han d'entendre que dintre de nosaltres sempre tenim recursos, i el repte per a les persones que han perdut la feina és que descobreixen algun talent que encara no han desenvolupat. Potser han de tornar a l'escola o aprendre algun ofici, o potser han de perseguir el somni que sempre han volgut tenir. S'ha de trobar la nova manera. Sempre hi ha alguna cosa a l'interior que es pot desenvolupar. I, per tant, és una oportunitat per lliurar-nos de l'estrès. Doncs, primer, es pot meditar, és molt important. Pel Tao, és com el ioga, la meditació transcendental, les arts marcials, el ioga, l'exercici, qualsevol cosa que es fa amb el cos que ajuda a regular la respiració, redueix l'estrès. A vegades semblava que teníem un excés de consum i, per tant, de desitjos. Diu que reprimir el desig pot ser bo. Això li costarà temps explicar-ho, en aquest moment. Bé, tenim uns quants segons, no? Suposo que intentaré ser breu. És que jo canviaria una paraula, però és una pregunta molt interessant. Però és no repressió, no és reprimir. Aquesta no és la paraula. Perquè si una cosa s'intenta anul·lar, diguéssim, doncs torna d'alguna manera, no? I potser es necessiti molta psicoteràpia. No recomano la repressió.
sinó que la idea és que no s'ha d'actuar sobre d'aquest desig. Es pot experimentar el desig, però si estàs tranquil, relaxat, si es medita, doncs te n'adones que no estàs obligat a actuar sobre aquell desig, per satisfer aquell desig, i el pots deixar marxar. I això s'ha de practicar, deixar marxar el desig, deixar-lo escapar i marxa. I un altre pot aparèixer un altre desig. Però actuar sobre el desig és el que porta problemes. Però si el deixes marxar, no hi ha problema. Aleshores, sobre quins desitjos hem d'actuar i sobre quins no? I hem de trobar la forma d'actuar que sigui més adient i que no faci mal a d'altres persones, que sigui tan beneficiosa pels altres com per nosaltres. I així és com tornem a l'I Ching, el llibre dels canvis, que és el mestre de Lao Tzu. A totes situacions hem de prendre una decisió, hem d'elegir, tenim aquest poder. Però sempre hem d'intentar fer prendre la decisió sàvia, i és molt més complexa. Per exemple, el que ha passat ara amb la crisi, amb aquesta bombolla immobiliària. Als Estats Units, sí, venien aquest producte que s'anomenen derivats. I aquests derivats eren molt tan complicats que ningú sabia com funcionen, però els intercanviaven. I al moment en què el govern va voler regular-los, que no van fer, ni tan sols sabien què tenien entre mà. No, això és massa complexitat. I al final tothom ha hagut de pagar un preu molt alt per això. No? Això és una bogeria. Doncs anem al contrari. Les persones se n'adonen que el que fèiem als anys 60, els hippies, doncs tornar a la senzillesa, anar al camp, tornar al camp. I viure de forma molt pacífica, pescant, cultivant els productes, viure en una comunitat, en harmonia els uns amb els altres. Això és la senzillesa. Al mateix temps, la que citava els hippies, a través del seu llibre hem redescobert la cançó Pavel and Drac Magic. Sí, ja la coneixeu, la cançó, no? O sigui, que està reinterpretada en el llibre. Perquè quan Confucio va conèixer Lao Tzu una sola vegada, que és una trobada legendària, Confucio era un filòsof important. I Lao Tzu era més gran. I el Confuci li va dir: el teu camí no està bé. Això Lao Tzu li va dir a Confuci. I ningú li havia dit això, una cosa així. I Confuci tot va dir als seus deixebles: jo sé com volen els ocells, com naden els peixos, però avui he conegut el drac. Lao Tzu és com el drac. No és dolent, però és una criatura molt misteriosa i poderosa. I recordes la cançó? Jackie pot jugar amb el drac. Fins que perd la innocència. I se'n va el drac. Perd la innocència, sí, el drac desapareix. És una ensenyança molt important de Lao Tzu, perquè s'ha de tornar a aquest bloc intacte. I quan tornem al bloc intacte, recuperem la innocència. La nostra vida està plena de possibilitats. I aleshores podem tornar a jugar amb el drac. Segurament amb aquesta frase és el millor esquer perquè comprem aquest llibre, El poder del Tao, que avui ens ha vingut a presentar, i que li agraïm moltíssim. Ha estat un gran plaer. Moltes gràcies per l'entrevista. Aquí escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.